Bé, moltes gràcies a aquells que m'heu anat seguint i incentivant perquè jo fes el tercer monòleg, aquí ho teniu, va dedicat a tots vosaltres. Bé, seguint una mica amb la història de l'altre dia i la platja, us explicaré un parell de coses que em van passar a la platja, perquè la platja dona molt joc. Des d'aquí aprofito per invocar els monologuistes del món a que vagin a la platja, perquè jo penso que és una font d'inspiració molt gran pels monologuistes i sobretot pels discapacitats, perquè trobem cada cosa allà. Bueno, aquesta vegada us parlaré d'una dona, no?, que va fer el seu creuer i una de les seves parades era el Pol de Palamós. Total, que la dona baixa del creuer, jo estava entrant a la platja, una dona així guiri, amb el barret, Pamela, com si fos un platillo volante d'aquells de 2 metres, i se m'acosta i em diu I pray for him. Clar, que la traducció seria vull resar per ell. Clar, jo això de Déu mai ho he tingut clar. Déu, si m'estàs escoltant, i perdona-m'ho, però fins que no hi sigui allà no ho tindré mai clar. Bé, continuant amb aquests jovenets que van d'entesos per la vida, ara us explicaré una història que també em va passar a la platja, que com ja he dit, és una gran font d'inspiració. Un dia jo estava amb el meu pare a la platja, jugant i tal i qual, com un mes normal, i se m'acosta un nano que cal destacar que precisament no era ni Brad Pitt ni Harrison Ford, i ja m'hagués agradat, però no ho era, i em diu, què te passa? I aquell dia, precisament, tenia un bon dia, vaig decidir explicar-li el que em passava, amb peus i senyals, i després de 5 minuts d'explicació, tot ben desenvolupat, tot ben explicat, em diu, no, què te passa a la cara? Cal destacar que tenia el meu pare descoronant-se al costat i el nano al davant esperant que li donés alguna resposta. Jo anar fent pedagogia, vosaltres, a mi em veieu que em passi alguna cosa a la cara, perquè jo no ho veig, ser jo que no m'ho veig, però jo em vaig quedar clar, em vaig quedar parat.